vaig demanar a veure si podia presentar-me una cosa, ell sap tornar, i jo no. I m'ha deixat una mica a l'aire, per dir-ho d'alguna manera. Jo sempre m'ha agradat molt la canalla. Dins del corpus sempre hi he estat ficat. He de dir que una de les que nosaltres ens en vanagloriem ara aquí dins del corpus és la canalla, els col·legis que estan fent catifes. A mi em va costar molt convèncer, llavors era jo de la comissió de corpus, i vaig mirar perquè s'estava ensorrant la festa, vaig mirar de poder tindre continuïtat, tal com parlaves tu dels relleus. I vaig proposar als col·legis, cosa que no hi van estar-hi tots d'acord. Però vaig anar als col·legis, es van posar al carrer, el primer dia que jo vaig veure la canalla que estava fent catifa, sèrio, quan vaig veure tants caparrons allà posats a sobre les flors, a mi em van caure les llàgrimes. És emocionant. I sempre he tingut la canalla com sempre m'han agradat. I així, ja dic, per la pandèmia em vaig dedicar a fer nens, regirant els meus arxius de fotografies, nens que feien catifes. Tots, si us hi fixeu, estan fent catifa. I a l'última hora em vaig publicar-ho i la Mila em va proposar de posar-ho aquí, precisament per aquests dies, el corpus, i aquí està. Vull dir, està sota la vostra opinió, no sé què us semblarà, m'agradaria que us agradés, com he sentit de diverses persones, i per tot, moltes gràcies.